Tal com es va anunciar al maig del 2015, Repsol iniciarà en el primer trimestre del 2016 els treballs de construcció i finalització de la nova planta de Metal·lúcia a Tarragona. Durant el segon trimestre del 2016 es preveu posar en funcionament la planta i iniciar la producció i comercialització d'aquest nou producte per a la química de Repsol. Durant aquesta intervenció, la planta de polietilè d'alta densitat de Tarragona romandrà temporalment parada per permetre l'execució de totes les activitats relacionades amb aquest projecte de forma segura y eficient. Actualmente la planta fabrica polietileno de alta densidad con un catalizador determinado y se están haciendo modificaciones necesarias para utilizar otro tipo de catalizador que modifica las propiedades del producto teniendo producto con mejores prestaciones. Aquesta serà la primera unitat que produeixi aquest material fora dels Estats Units amb la innovadora tecnologia de Chevron Phillips Chemical gràcies a l'acord de llicència tecnològica assolit entre Repsol i aquesta companyia el 2014. La nova unitat produirà un polietilè de baixa densitat amb excel·lents propietats òptiques de brillantor i transparència i mecàniques pel que fa a flexibilitat i alta resistència a la punció, esquinçat i baixes temperatures, per la qual cosa és idoni per al seu ús com a film per embalatjar. Desde el punto de vista de producción, pues te permite tener un producto diferenciador en el mercado, un producto que tiene mucha salida, pero que actualmente no se produce en la necesidad que marca el mercado. Entonces va a permitir a la empresa pues tener un producto diferenciador y con un valor añadido pues importante para la empresa. Aquesta actuació estava prevista al Pla de Competitivitat de la Química presentat per Repsol a mitjans del 2013 i és una mostra de l'aposta de Repsol per la fabricació de productes amb alt valor afegit.